Benvolguts i benvolgudes, el nostre país viu dies difícils, provocats sobretot per la crisi econòmica i social derivada de la pandèmia. És tanmateix una crisi mundial que Catalunya està afrontant des del punt de vista sanitari amb èxit, però que alhora evidencia les mancances del marc autonòmic a l'hora de poder fer possible les ajudes econòmiques i socials que són necessàries, que sabem que són necessàries per fer-hi front. L'asfíxia financera que patim com a país no ens permet tenir un govern que de veritat pugui donar una resposta a les demandes generades per una societat que ens reclama ser molt més decidits, que arribem més lluny, a més gent. I això fa també que en alguns casos tampoc no puguem acabar de fer bé les coses, com ens agradaria fer-ho. D'altra banda, durant aquesta legislatura hem vist també que la repressió de l'Estat no s'ha aturat i que el govern de l'Estat espanyol tampoc no ha respost a les expectatives de diàleg que s'havien anat generant. Aquestes darreres setmanes, a més, ens han fet veure que l'Estat no té cap intenció d'aturar la repressió. I, a més, tampoc des del govern espanyol no s'ha fet cap pas, cap ni un, per avançar cap a una amnistia que resolgui la situació que pateixen els presos polítics, que patim els exiliats i que, sobretot, pateixen milers de persones encausades. Al costat d'això, la via del diàleg no ha donat tampoc cap fruit, cap ni un, per absoluta manca de voluntat política del govern de Pedro Sánchez, que ha estat incapaç de formular una proposta palpable, realista, per resoldre el conflicte. Amigues i amics, Catalunya necessita reprendre el fil del referèndum de l'1 d'octubre del 2017, aquell dia quan més de 2 milions de catalans i catalanes vam expressar la nostra voluntat de viure en una república independent. Hem d'acabar la feina, en sóc conscient, però això només ho podrem fer si aquesta propera legislatura, l'independentisme, en el seu conjunt, és capaç d'articular un govern fort, però un govern fort de debò. Això passa en gran mesura perquè el partit que presideixo, Junts per Catalunya, faci un molt bon resultat. I amb aquest objectiu he decidit participar a les eleccions, per liderar i acabar la feina, però no ho faig sol, no ho faré sol. Ho faré davant d'un equip de persones, d'homes i dones, preparades per culminar aquest repte. Tots sabeu que la repressió espanyola m'impedeix de ser el candidat a la investidura de la presidència de la Generalitat, i no ho seré. Però no renuncio a liderar el projecte. Seré a la candidatura de Junts per Catalunya, treballaré a fons en la campanya per garantir que en aquesta propera legislatura puguem avançar de manera molt més decidida cap a l'objectiu que ens vam posar, que vam compartir, de fet, els ciutadans en el referèndum de l'1 d'octubre, ciutadans de totes les tendències polítiques. En aquestes darreres setmanes, especialment aquests darrers dies, he rebut milers de peticions de gent vostra, de gent d'arreu del país, de molts de vosaltres, no només de militants de Junts per Catalunya, perquè fes aquest pas. No puc restar insensible a aquesta demanda. I per tant faig aquest pas amb el benentès també que Junts ha de trobar un candidat o una candidata que pugui participar a la investidura, que pugui ocupar la presidència de la Generalitat. Aquesta persona, acompanyada d'un equip, tindrà tot el meu suport. El meu paper en aquestes eleccions, per tant, serà liderar un equip. Liderar un equip que ha de fer de Junts la força política decisiva per culminar el procés. I alhora, per continuar la feina que venim fent des de l'exili, amb la resta de companys. Una feina que no és fàcil, però que sabeu que ha donat resultats i que en pot donar molts més i que, malgrat tots els intents de l'Estat d'impedir-la, ja heu vist, per exemple, que el darrer és l'intent de retirar la nostra immunitat, que, malgrat tots aquests esforços, té uns grans aliats per continuar lluitant per la República Catalana, que sou tots vosaltres. Tots vosaltres que ens heu acompanyat i ens heu donat la força i l'empenta per no defallir, per no renunciar a res, per continuar defensant arreu del món el dret de Catalunya a decidir lliurement el seu futur i a viure en pau, i assegurar alhora un futur de prosperitat als seus ciutadans. A les properes eleccions també es votarà això. Ens caldrà, doncs, tenir un govern molt fort a l'interior, molt cohesionat, que vetlli pel benestar i que asseguri els drets de tots els catalans i catalanes, de tots ells. I alhora ens caldrà disposar d'una força exterior que continuï acreditant davant del món que no defallirem, que estem preparats per culminar el procés iniciat fa més de 3 anys.
I si l'Estat persevera en la seva repressió i en la seva negació, Catalunya ha de perseverar en el seu alliberament i el seu progrés econòmic i social. I això també és del que es tracta aquestes properes eleccions. De manera que, amics i amigues, fins molt aviat, molta sort i visca Catalunya!